bona tarda a tothom. Aquest acte és senzill, però és l'inici d'un dels actes més importants que es fa a la ciutat de Roquetes, com és l'ofrena de flors i fruits, una ofrena solidària on des de les diferents entitats s'aporten tota una sèrie de productes per a aquelles persones o famílies més necessitades. Cada any també, per donar-li més relleu a l'ofrena, invitem una persona que estigui vinculada principalment amb el govern de la Generalitat de Catalunya i que estigui, si pot ser, relacionada en algun dels fets més importants que hagin pogut dur a Roquetes en els últims temps o a punt de dur-se a terme. Este any, i davant la imminent ja posada en funcionament i inauguració del nou centre d'atenció primària a la nostra ciutat, hem volgut tindre aquesta diferència i invitar, en el seu cas, al conseller del Departament de Salut. Ell, per motius d'agenda i per qüestions personals, no ha pogut assistir avui aquí a Roquetes i ha delegat amb el director territorial de Salut a les Terres de l'Ebre, que és el senyor Ismael Piñas. Ell ens acompanyarà, ell signarà el llibre d'honor, ens acompanyarà a l'ofrena i finalment tancarà l'ofrena al lloc habitual de sempre. Per tant, ara, sense més dilacions, li passarem el llibre d'honor de la nostra ciutat per a que ens dediqui unes paraules de record, com han fet altres personatges que ens visiten, i després ja en la cloenda de l'ofrena ja farà el seu discurs. És possible que ningú entengui res. Jo vaig inventar la encriptació. Soc metge i no entenc ni jo ni la meva lletra moltes vegades. O sigui que per això després quan acabi ho llegiré. Per almenys se quedarà alguna cosa, als mitjans quedarà gravat i per tant si després van a mirar el que posa tindran els mitjans i no podran saber. Molt bé, moltes gràcies. La paciència, el cap va per una banda, la mà va per una altra, no he aconseguit que es fessin amics mai. Bé, és un orgull i un honor poder signar avui en aquest llibre. La ciutat de Roquetes té per mi un significat especial pel que representa de porta d'entrada a aquest lloc tan meravellós que és el port. Espai que entre tots i entre totes hem de cuidar i preservar per generacions futures. Una ciutat innovadora, emprenedora i moderna com Roquetes es mereix un centre d'assistència primària com el que properament s'inaugurarà. Volem que aquest CAP sigui un referent a les Terres de l'Ebre en promoció de la salut i en atenció a tots els roquetencs i roquetenques. N'estem convençuts que comptarem amb el suport de l'Ajuntament per assolir aquest objectiu. Roquetes, 1 de juliol de 2017. Signat Ismael Piñas Forcadell, director territorial de Salut de les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Molt bé, i ara ja, després que el director territorial ja hagi signat el llibre d'honor de l'Ajuntament, procedirem, com tots els anys, a entregar la bandera de la ciutat al seu portador, el senyor Borràs, representant de l'empresa Frupinsa, empresa centenària Frupinsa, i que aquest any també li vam concedir el Premi Roquetenc de l'any, i també la bandera del patronat a una sèrie de persones que han estat pubilles durant bastants anys a la nostra ciutat, del 1983, m'apareix, fins avui, o fins a l'any passat. Molt bé, per tant, ja podem anar a entregar la bandera.